Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Esterri d'Àneu! Un poble que sembla un pont entre valls i històries. Aquí els carrers respiren Pirineu, les pedres parlen de tradicions i el riu Noguera Pallaresa acarona el poble com si el volgués abraçar. Què em trobaré? Potser rialles, potser secrets, potser sabors antics o potser tot això alhora. Vine, que avui comença una aventura entre muntanyes i cors pallaresos. Perdona, ets veïna d'aquí Esterri? Sí. M'agradaria visitar algun lloc tradicional, típic. Ecomuseu de les Valls d'Àneu. Vols que t'acompanyi? Ai, que maja! Què vol dir això, ecomuseu? És un museu a dins del seu propi ecosistema. És a dir, que és un espai preservat per tal de ser mostrat. És una casa de finals del segle XVIII, principis XIX, típica pallaresa. I a nivell cultural, què es fa? Compta amb radials, no? És a dir, diferents esglésies, tens exposicions, tens sales polivalents, s'hi fa investigació, s'hi fa recerca. Imagino que és una casa que hi vivia algú, hi viu algú. Bueno, hi ha un personatge bastant curiós. Ah, sí? Esperanceta de Casa Garcia. Aquí viu? Bueno, s'ha fet una mica com tu, és una mica m'instagrammer, com diu ella. Ah, sí? M'interessa, Instagramer. És una bufona i està inspirada en la dona que acompanyava a l'última hereva de Casa Garcia, la senyora Tureta, senyora de Javarre, però que vivia aquí a Esterri. Un cop va morir l'última pubilla de Casa Garcia, ella es va quedar a la casa i bueno, era una dona peculiar, particular. Bueno, segur que hi és, si li fots un crit. Esperanceta! Esperanceta! Ai, mira, sobre la finestra. Ah! Ai! Hola, bones! Bona tarda. I a tu no te fa vergonya sortir de casa vestit així? Vinc de les Terres de Lleida. Bueno, a la ciutat som més modernos, aquí som una miqueta més conservadors. Que encantadora, senyora Esperanceta! Guanyo despullada, el que passa que, bueno, normalment vull anar vestida, són temes personals. I has tingut sort de trobar-me, Hola! Hola! Ai, que carinyosa! Sou molt carinyoses aquí a Esterri, Ara aquí així molt millor que de dalt, Ai, que carinyo. Ai, toca, toca! M'agrada molt el sentit del tacte, Sí, me soc molt perceptiva. Entra a casa. Ens coneixem en un minutet i ja me portes cap a casa. Vinga, tira cap a dentro. Per què creus que potser tenim amb la terra de fusta aquí? Primera planta que hi havia el bestiar. No, carinyo. Primera planta, lo bestiar sempre que la casa fos pobra. Estàs parlant d'una casa amb un poder adquisitiu una miqueta més pujat. Més que res, mira què tens aquí al detrás. Sí, és el blat. Gra, exacte, Gra. blat de carboni, sí, carinyo. Ai, Pam, pam, pam! Sí que som pallaresos, però també som catalans. estem a Catalunya. No tothom que està a Catalunya se sent català, I no vull entrar en temes. Deixem-ho aquí. Ui, que t'agafa la vena forta. Se m'unfla tot a mi. Sort que sóc dona. Si no, aniria tot el dia, saps? Et va la festa, Passem tanta gana que quan arriba algú nou menjo turistes. Però això és un tema personal, perquè tot és personal. Diu, no t'ho prenguis personal, me cago en Déu, sóc una persona. Saps què vull dir? Com m'ho he de prendre, si no? I a més de persona, sóc un subjecte que estic subjecte a opinions subjectives. Collons, m'ho prenc de forma personal. Totalment. I dic collons perquè vivim en un sistema patriarcal, no perquè en gasta, Bueno, ja està. Ho volia deixar clar, saps? Si fos antes, no passaries d'aquí, de la sala de fardar, que en dic jo. Era el lloc on teniu més coses més guapes. Al fons hi tenim l'escudeller, el lloc on se guardava la vaixella, la coberteria, la cristal·leria bona i fina de la casa. A vegades m'agafa com una tristor. Ai, no, Esperanceta, què et passa ara? Em sap greu. Temes personals. Deus de tenir una història llarga, també, no? Bueno, què vols dir Molts que- anys. No, vull dir que ets jove, però vull dir que els anys passen, també, Bueno, no? jove. Aquest és un altre problema que tenim com a societat, que no sí. hi ha cap puta padrina, perdoneu-me, però ja ho he dit, que vulgui ser vella. Dius, mira, una vella, no, sóc jove. Me cago en Déu, senyora, hòstia, quasi estesa, 74, hòstia, si ja no és vella. Quants anys has de tindre per ser vell? Tots adolescents. Tens un accent pallarenc? Ballarès. Ai, No que passa res, la de no coses passa que estic aprenent. Un dialecte del català nord-occidental, similar al tortosí, a l'empostí i a lo valencià, que per cert també és un dialecte del català. Igual com tu a lleideta, xateta, guapeta, caloreta, merdeta, boireta... Les popetes. Les popetes també que tenim aquí, Jo soc de popeta, xico. Bueno, a mi m'agrada, sempre em toco els popes. Tens un somriure molt maco, M'estàs tirant la canya? Aquí damunt no se fa l'amor, aquí se catxa. Potxons. Potxons, que són potxons? Ah, un
petonet, un petonet. Ai, m'estàs posant una mica. Anem a... Respirar. Sí, respirem. Ensenyem els genolls. Les genolls... Ai, No respirem bé. tens molta traca. Els pobles se comptaven per focs i no per cases. Un poble tenia 23 fogatges. Volia dir que hi havia 23 cases. Cada foc contempla 6, 7, 8 membres d'una família. El foc ho porta. Suposo que te recordes els 7 que éreu a casa i ara no hi són, o... Bueno, sort n'hi ha que la gent se mor, també t'ho he de dir, Sinceritat no te falta, ets directe, Més val com a mínim algo que sigui de frente. Els cremalls és aquest aparato d'aquí de ferro forjat. Com més olles, més menjar feves. I com més menjar, més sal. La sal del mar. Aquí no en teniu de mar. Sal de mar. Bueno, que és que ve de Lleida. No has passat per un poble que se diu Gerri de la Sal? Sí? Pues Vale. Tenen una font d'aigua salada. Per cert, tu com te dius? Que encara no sé si mos han presentat. Jo em dic Walter. Hola, Walter. Encantat. Vas molt a saco, No, anem ja directes, Anem perquè això, saps què vull dir? Està venint molta gana i aquí a Esterri, que és molt petit, veig molta gent concentrada aquí al bar Els Cremalls. Per què esteu tots aquí? Que està molt bo. Estem fent l'aperitiu. Avui fem unes braves i uns boquerons. M'ho recomaneu per dinar? Sí, i tant. Casolà, molt casolà. Perfecte, doncs me'n vaig cap a dins, Molt bé, carinyet. Ai, que carinyosa que és la gent d'Esterri. Que em dones un petonet. Sí, i tant. Ai, que mona. Ai, hola, bones. Que m'han recomanat aquest restaurant perquè feu menjar tradicional català. I tant. Amb qui parlo? Elena. Ai, Helena, ets aquí d'Esterri, Sí. Cara de pallaresa. Home, claro. Quins són els plats típics que feu per la muntanya? Des del trinxat, la vianda, la girella, el confitat, el palpís, les regoles, que ja no en fa ningú. Avui què em posaràs a la panxa des d'aquí els Cremalls? Te posaré trinxat i palpís. Palpís? Què és això? Cuixa de corder, és corder pallarès. Uau! Què porta això? Patata, col, cansalada, oli, all i cansaladeta fregida. Rosta, que se diu. Pot ser que et faci sortir pets? Bueno, val més petar que rebentar. Sento Esterri. Vinc a entregar-vos el plat dels millors trinxats que he provat a la meva vida. Això és la cuixa de corder. Nosaltres el fem al forn i l'acabem a la cassoleta. Una base de patata amb una mica de ceba i posem panses i això són els talls de cuixa de corder. Ojo que me toques la popa. Al micròfon, perdona. Disculpa'm. Escolta, som molt intrèpids aquí al Pallars, Una mica. Em sap greu pels vegetarians, però això és una delicatesa. No la canviaria per res del món. Aquests plats són molt seductors. Amb un bon plat pots arribar a portar-li al cim a algú? Donar menjar, alimentar la gent és molt bonic, sempre i quan sigues honest amb el que dones. Jo sé que hi ha llocs on menjar és una experiència i aquí menjar és alimentar-te. A nosaltres ens obres la panxa i a tu se t'omple el cor. Moltíssim. Que maco. De veritat. Et surten les llàgrimes, Bueno, tampoc te Vinga. Llet, ous i sucre, vull dir, no té i bany Maria. Moltes gràcies i a disfrutar aquest M'ho he passat postre. molt bé. Moltes gràcies per tot, ets molt divertit. Molt èxit per tu. Estan jugant a la bolera? Això que... Bitlles. Què tal? Esteu jugant a bitlles? Bitlles, sí. Un partidet de bitlles, que és un esport típic que fem aquí al Pallars Sobirà, sobretot a la Vall d'Àneu, per jugar a passar el rato. Hi ha 11 equips de femenins i 10 de masculins. Quan acabem de jugar, tots a berenar. El qui paga el berenar és l'equip de casa. Juguen 5 per equip, escalar Esterri, els noms dels que juguen i els que van fent bitlles. Llavors se va sumant. A veure, Maria José, quants n'has fet? Trimarones, 4 també. Ara te toca tu, Vinga, ves a tirar. vinga. Això és un joc esportiu. És un joc esportiu. Sí. Com es diu això? Truc. Un truc. Fiqui-lo dit així, com la bolera, però claro. 3! Això està molt bé, no? Sí, perquè és una mica més dificultós. Normalment quants pots tirar? 3, 4, màxim. El peu sempre ha d'estar a la marca, per tant, aquest peu d'aquí no el podem moure mai. 4! I com us dieu els equips? Les cachondes, No, amigues, 10 dones, feministes o masculins. Feministes. No, fèmines. I això porteu fent des de quan? 30 anys quasi ben bons. Tota la comarca del Pallars Sobirà jugàvem. I ens ho passàvem teta. d'Escaló, d'Espot, d'Esterri, de València d'Àneu, d'Escalarre, d'Igil, d'Espot, Sorpe, Llavorsí. I mira, és una forma de passar el diumenge a la tarda. Molta gent que està en els pobles s'han retrobat gràcies a les bitlles. O sigui que és un esport d'unió a tot el Pallars. Molt d'unió, molt. Tu ets la? Gemma. Gemma és un nom molt típic d'aquí Esterri. No gaire. Quin seria el nom més típic? Àneu. Ah, quin nom més maco, no? No l'havia escoltat mai. Què es va inventar abans? Els bolos o les bitlles? Oh, ara sí que m'has matat, no ho sé. Amb els bolors. No. Filles aquí als Pallars, el meu pare, que ja està mort, ja hi jugaven als pobles antigament. Sempre defendré que els villes, Les bitlles són... pallareses. Escolta, Walter, vinga, ara, a veure, en les teves facultats, agafes el truc i tires. A veure si em fas 3. Vinga, va, Walter. Walter. A cotxet. Flexiona't. No tant. Molt bé. Walter, no et facis il·lusions. Ara tira de lluny. Tira des d'aquí.
Acotxa't una miqueta més. Arrastrant el truc, Ai, sí, molt bé. Molt bé, veus? Molt bé. Molt bé. T'hem de fitxar. Seria el més jove de l'equip, potser? Quasi que sí. Ell és el més gran de tota la lliga. 83. Caram, i que ben portats. I és un esport que s'està perdent, o el jovent els agrada, també? El jovent s'està arraigant. Quan no em fas cap se'n diu cagar. Vaig a tirar a la del mig a veure si la puc fer. Molt bé! S'ha acabat la partida. Esperem que dure molts anys més. Visca les Villes Pallareses! Sí! El com? Ai, aquí crec que deuen de fer gelats. Anem a entrar. Hola, bones. Aquí els gelats els feu amb la neu de la muntanya? Quasi, quasi. Els fem amb llet fresca d'aquí del Pallars. Intentem utilitzar tots els productes que ens ofereix aquest territori. Quin és l'animal que més podem trobar en aquests gelats, Clara? La vaca, tot i que també treballem amb altres animals, com és el cas de la cabra. Un dels gelats estrella és el gelat de mel i mató, que està fet amb un mató de cabra fet aquí a Esterri, a la formatgeria de Gavàs. I mira, justament ara estic a l'obrador fent aquest gelat, així que si vols em pots acompanyar i t'ensenyo com ho fem. Ai, que divertit, Clara! Cap aquí? Sí, cap aquí. Som-hi. Ja tenim una premescla feta de la llet fresca, la nata, els sucres. Això ho hem tingut madurant una estona i ara anem a afegir el formatge. Un mató de la formatgeria de Gavàs, que és un mató de cabra. També li posarem anous, que les anous són de sorra, i també li posem un gelificat de mel que fem nosaltres. Ara la premescla que hem fet la afegirem al mató. Quina bona olor! Sí, perquè porta una miqueta de mel. Ostres, que gran aquesta... Això és un aturmix. Tamany XL. Sí, exacte. Aquí ens posem fortes, fem braços. Teniu una bona arma, aquí a la gelateria. Remena, remena, nena. Això és una mantecadora que pasteuritza i manteca la mescla. La pasteurització ja l'he fet abans i ara anem a mantecar, que vol dir agitar la mescla i aplicar-li fred perquè es converteixi en gelat. És guai la vida de ser geladera? És molt divertit, és un món infinit. Els gustos i les combinacions no s'acaben mai. Clar, perquè una gelatera és més freda o més calenta? Jo sóc més calenta. I se t'aguanten els gelats? Sí. Sobre el que estem fent avui, alguna paraula pallarenca? Tot el que fem aquí se li diuen gourmanderies. Vale, ara passats ja 10 minuts. Ha canviat la textura i ara el traurem per aquí sota. Li posarem anous i gelificat de mel i ara anirem fent capes de gelat de mató i aquests altres ingredients. Oh, uau! Que bonic! Uau, quina cremositat, Estàs fent aquí una obra d'art, Clara. Ets artista, T'agrada, Sí, m'agrada molt. Tu saps com es va inventar el mel i mató? Doncs la veritat és que no. Molt bé, molt honesta, molt sincera. Doncs ja ho tindríem. Fem la cata? Vinga. Gelat de mel i mató de cabra de Gavàs. Uau, és màgic. Està boníssim, Clara. Oh, dels millors gelats que he provat a la meva vida. Moltes gràcies. Abrigar-se i a disfrutar de la dolçura del gelat de la Clara. Veig per aquí una dona. Què està fent? Doncs mira, estic destriant una mica el donzell per fer uns farcellets. Vols veure com els faig? Ai, sí? Com us dieu? Oculta. Oculteu coses. Oculta. Tot està una mica ocult. Ai. És com entrar a un altre món. Sí, jo el que m'he dedicat a fer sobretot és investigació en temes de folklore, tradició popular i Esterri m'ha embruixat, que diríem. He escoltat que hi ha molta cosa de bruixes per aquí a Esterri. Sí, de fet, a 10 minuts d'aquí es va promulgar la primera llei civil europea contra bruixes en tota Europa. I què promovia aquesta llei? Doncs que s'havien de casar. Aleshores, avui en dia hi ha més bruixes que mai. O persones que tenen sabers que haurien pogut ser titllats de bruixeria. Aquesta és una de les plantes més amargues que hi ha a Europa. De fet, això és el donzell o ajenjo, això és l'absenta i el vermut. És potent, Una llimonada concentrada. Molt forta. Doncs aquesta planta es feia servir per sobretot expulsar paràsits, però quan la gent temia que tenia algun tipus de mal, de tipus desconegut, o que algú li havia fet mal d'ull, que aquí es diria mal donat, el que feien era farcellets de plantes amb això i ho cremaven a les cases, juntament amb el donzell. Això és l'isop, que és una planta típica pirinenca, i aquí al Pallars en trobem ple. Es deia a les valls ballareses isop, que el dimoni no em toc, ni de lluny ni de prop, ni a la casa tampoc. Quina rima! M'està començant a entrar el toc-toc, Sí. Toc-toc. Això és herba de Sant Joan. Es considera que expulsava els mals esperits. Agafat totes aquestes 3 plantetes tan xules i en farem un farcellet. Això
Això és un saumeri, això es deien perfums. Perfum és una expressió en llatí que vol dir perfumum a través del fum. Els perfums originàriament es cremaven i les fragàncies es dissipaven per l'ambient amb el fum. Doncs això, un cop estigui sec, sobretot per èpoques de Tots Sants o quan hi hagués hagut algun tipus de mal epidèmic, la gent ho cremava per treure les males energies. Tot té la virtut que veiem i la virtut oculta. Que agafaríem seria... Oh, una espelma de cop i volta, Júlia. Sí, és màgic. El posaríem en una flama i s'ompliria tota l'habitació de fum i mataria tots els mals esperits. La Carlina ens recorda el sol. Es posava a les portes a molts llocs del Pirineu per protegir a la casa de totes les coses que venen de nit i que podrien vulnerar una mica la salut o la bona sort de la gent que hi vivia. On es troba això? Això, a alta muntanya, a les cases i contes. Ai, he escoltat un soroll. Però la vida és així, La vida és així, eh? Tot màgic. És molt màgica, tu, eh? Bueno. Isop, isop, que el dimoni no em toc, ni de lluny ni de prop, ni a la casa tampoc. Ai, Júlia, Digue'm. què m'està passant? Que m'estan entrant unes ganes de volar Sí? amb l'aire. Com un voltor. Aquí n'hi ha voltors? Sí, creu-me que abans deien aquí que els voltons eren les bruixes, també, que portaven la tempesta. Mira, si tires cap allà, cap a dalt de la muntanya, en trobaràs. Cap a on? Cap allà? Sí, cap allà, cap allà. A volar com un voltor, fins aviat! Oh, sí que estic amunt! Voltons! Ui, voltons no, però aquí hi ha un home. Hola, bones, qui ets? L'Edu. Podem veure voltors, cèrvols, daines, hi ha de tot. És que em faria molta il·lusió veure un voltor, perquè a mi m'encanta volar i és com, ai... Jo et proposaria una altra cosa millor. Aquí tenim les ales. Podríem intentar sortir volant a veure si podem volar al costat dels ocells, amb el parapent. Oh, que guai! Ai, Edu, quina sorpresa! Em dedico això, a fer vols biplaça aquí des de l'Esterri. Pirineu parapent, totes les edats. És una cosa que no fa ningú, lo de volar, i poder-ho fer des d'aquí amb unes vistes tan espectaculars com aquestes muntanyes, què millor que fer-ho des de l'aire, no? T'haig de confessar que m'estic fent pipi, Edu. Vinga, a tope! Correm! Els meus ous! Els meus ous, vale, ja està. Uau, quina passada, Edu! És que no m'ho creu, és que és un somni, Edu! És que... Estic molt emocionat! Ai, què està passant? Ai, Edu, què estàs... Ah, estic living! Mira, un voltor allà. A on? A on? Sobre del... Uala! Mira, un voltor, és enorme! És gegant! Mira, que xulo! Mireu, estem volant també com vosaltres! Mira, això és Esterri, no? Gràcies, Esterri d'Àneu, per tant d'afecte. Avui he descobert que els pallaresos sou carinyosos de veritat, que la unió us fa forts, fins i tot jugant a bitlles, i que volar entre voltors és una experiència que queda gravada al cor. Me'n vaig amb la panxa plena, l'ànima lleugera i la certesa que aquí, entre valls, sempre hi ha un lloc per tornar. Uau! L'hem aconseguit! Molt bé! Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!